veure, Juancho, fes bé les senyals que em perdo. Diu que no ha baixat, no ha sortit encara. Hola, Iaxo, em tinc que canviar les ulleres, ja el tenim baixant, aquesta ja és una baixada cronometrada. Sisplau que ningú baixi al carrer, estan a punt d'entrar al carrer el de Sant Pere, entren ràpidament, ui, passen al costat de l'escena, fan la... Sí, ja ens indica que està baixant, deu estar a punt d'entrar al carrer el de Sant Pere, bueno, doncs està a punt. Potser és molt llarg. Ara el tenim aquí, la carretera voladora, amb un gran esforç dels seus components perquè agafi velocitat.